Granollers està a 4 punts. La penya domina ja en l'extra time a la pròrroga d'aquesta tercera jornada al grup tercer de Lliga Catalana. On... Si caça aquesta no hagués ja, eh? Sí. Me li faltava aquesta ja. Esteban Félez per Castro. Interior, Vinyallonga amb Tiam. Una altra vegada inverteix tot. Murciano de 3! Pissarreta, eh? Triple! Ha dit fem la mateixa i han fet la mateixa. Abans s'ha aixecat Félez, ara ho ha fet Arnau Murciano. Encara pot passar de tot. Alejandro Castro, Dwayne a sobre. Vinyallonga, hi ha hagut el mismatch. Vinyallonga amb Nogués, falta. Sí. Tirs lliures per Gerard Vinyallonga. Atenció, si es posa per davant Granollers, que cau l'estadi, eh? Partit empatat, xet, anota, perquè ho dèiem, perquè el DNI no sé què hi posa, però és un veterà, Vinyallonga. Darrera possessió, o no, de partit, 78-77, la penya ha de sumar, si no, perdrà el partit. I per individual. Tant, Granollers es fica. Ara li ha tornat a fer la 3-14, Toni Olivares posant-se en individual. No mira cistella, ho fa Conrad Martínez, no li entra, és aigua, final. Final del partit a Granollers, s'endú la victòria l'equip de Toni Olivares.